Ara tothom parla de produir IA amb menys costos, de produir IA més barat. Això em recorda a un concepte que jo vinc parlant fa molt temps, el de les Safe Factories, el de les factories d'intel·ligència artificial i concretament a les factories d'intel·ligència artificial de quilòmetre zero, des del qual podem desenvolupar tot un ecosistema d'aplicatius d'intel·ligència artificial basats en els Foundation Models, amb el CLM, i ho podem fer, com dic sempre i com m'agrada repetir sempre, des del territori, des del municipi més petit. I és que, com dic sempre, des del municipi més petit podem desenvolupar la tecnologia més avançada i ara més que mai a molt baix cost.